s'agafa una cama. Un home tímid, insignificant, que ningú s'havia fixat mai en ell. Vull canviar el meu vot. Voto innocent. Què? Que voto innocent, ja m'ha sentit. N'estàs segur? Sí, estic segur. La votació està 9-3 a favor de la culpabilitat. Sí, això és una disgrausia. Però què l'ha fet canviar de parella? Fins i tot l'advocat defensor sabia que no, no tenia cap possibilitat. Ho sabia d'un bon moment. Senyor president, m'agradaria tornar a fer un cop d'ull als plànols de l'apartament. Ah. Si vol, comencem de nou tot el judici. Així ho podrà veure tot, eh? Senyor president... No entenc com els vol veure. No entenc més. Vostè és l'únic que vol veure els pares. Jo també els vull veure. Vaja. De l'habitació. Vam quedar que el passadís tenia 5,5 metres. Com ho? No és una manera més bèstia de perdre el temps. Aquí hi haurà la porta del carrer. El vell va dir que la tenia tancada amb un passador. Eh que sí? Sí. Qui té rellotge amb cronòmetre? Jo. Quan vulgui, faci un cop de peu a terra. Serà el senyal per començar. D'acord. El cop de peu representarà el cop del cos en caure a terra.